dia, Santi. Hola, molt bon dia, com estàs? Estic encantada i d'aquest pletòrics. Dia meravellós. Efectivament. Bueno, no sé el temps si ens acompanya gaire, però... En tot cas, el primer Sant Jordi de postpandèmia pràcticament, no? O sigui, hi haurà molta gent desemmascarada, no hi haurà restriccions, és un dia que pinta molt bé. Els carrers estaran plens de llibres i de roses, que és el que més ens agrada, i nosaltres doncs, sí que estem aquí tancadets de moment, però disposats a parlar de llibres, no? Sí, i aquesta vegada és un racó del llibre una mica express per explicar-vos quatre novetats, perquè estem frisosos per sortir al carrer i comprar els llibres. Correcte, perquè jo ja tinc dos... Bueno, un el tinc ja pràcticament en la tauleta de nit. I un altre que de seguida que acabem aquí surto a buscar-lo. Així que, què? Qui vols... comença? Va. Vinga, va. Començo jo. Vinga, sí, m'agrada. Et recomanaré el primer llibre, el que ja tinc a sobre de la tauleta de nit. El libro negro de las horas, de Eva García Sainz de Urturi. Bueno, tú ya sabes seguro que ganó el premio Planeta con Aquitania. En su momento ya hablamos de ello. Sí. Y, pero bueno, antes de eso ya había triunfado. Los seguidores de esta autora sabemos... ya de su trilogía de la Ciudad Blanca, que bueno, a mí personalmente me encantó, y la verdad es que cuando me enteré, yo daba esta historia por terminada, sinceramente, pero cuando me enteré que salía un nuevo libro, pues la verdad es que ya me planteé que quería ver cómo continuaba este Unai López de Ayala, que retoma el protagonismo de la novela. Y sobre todo me gustó porque, adivina, ¿en qué se centra esta vez? En el mundo de los libros. ¡Hombre! Con lo cual, claro, pues a mí me encantó la idea y ahí estoy. Este ya lo tengo, ¿eh? Este ha sido salir a la calle, comprarlo y ya lo tengo ahí preparadito. Bueno, poco se puede decir de esta autora, ya la conocemos prácticamente todos. Es una historia de intriga en la que hay un libro de las horas, una edición súper exclusivísima que anda por ahí creando, pues eso, una intriga y toda la trama. Y los personajes, es un libro, a lo que yo sé, porque ya te digo, lo tengo por empezar, hasta donde he visto, no es necesario que se haya leído la trilogía anterior, con lo cual se puede leer completamente aparte. Sí que es cierto que, bueno, si sabes ya de los personajes que salían anteriormente, pues hombre, te enriquecerá seguramente un poco más las personalidades, pero bueno, hasta ahí. Así que bueno, esta era mi primera recomendación, porque siendo San Jordi y hablando de libros, y siendo la continuación de esta trilogía que me gustó tanto, pues bueno, era clarísimo que iba a caer. Además, seguro que está lleno de enigmas, de misterio, trepidante, seguro que estará interesantísima. Seguro que sí, porque además ella se documenta muchísimo siempre y bueno, así que nada, ahí estoy esperando que llegue luego la tarde para leer un poquito. Molt bé. Pues yo os recomendaré una novela, la primera que recomanaré és d'una autora que ja coneixem, que es diu Laia Aguilar. Laia Aguilar és molt coneguda per la seva... que li van donar el premi Pla fa cosa de 3 anys, en Pluja d'estels, una novel·la que tenim en Daisy. Ja, ella ja ens va parlar quan el canal encara no era canal, en temps de pandèmia ens va fer un petit àudio. Si Pluja d'estels era una novel·la intimista, ja marcava una mica el camí d'ella, que ja havia fet alguna novel·la juvenil. La Laia és guionista i es nota en la construcció de personatges, i aquesta vegada ens regala una novel·la que es diu Les altres mares. Parla de tres històries de mares atípiques, però molt reconeixibles. No són les mares ni típiques ni les modernes. No estem parlant exactament de mares uniparentals, sinó de mares que, pel motiu que sigui, tenen una relació amb els seus fills o filles molt diferents, fins al punt inclús de no ser mares. No? Són tres històries diferents, intimistes, molt ben escrites, perquè la Laia el que té és que treballa amb una prosa molt senzilla, però té una profunditat de personatges brutals. Jo crec que serà un llibre molt interessant. Doncs sí que em sembla interessant, sí, perquè aquesta història de la maternitat moltes vegades ha estat o idealitzada o, com es diu això, deconstruïda, sí.
No? Em ve molt de gust aquesta història. I és molt fàcil caure en tòpics, em sembla que en aquest cas la Laia Correcte. Intenta fugir d'aquests tòpics i pinta molt bé. Doncs perfecte, doncs ja tenim una altra recomanació. Què? T'ha donat una altra? I tant, bueno, que hem d'omplir la bossa. Oblirem la bossa amb un personatge, perquè dic personatge, que es diu La vecina rubia. Has oído hablar d'ella? Sí, però em tirava una mica enrere el nom i no sé si val la pena. Pensava que era una bloguera d'aquestes o youtubera o alguna cosa així. Esta chica, bueno, La vecina rubia en realidad no tiene una imagen, que sepamos, no sabemos exactamente quién es. Sabemos que es una influencer que allá por el 2012 creó una página en Facebook que para explicar de cosas que les pasaban a las rubias en un tono así como ingenioso, tal y pascual, y bueno, triunfó, nunca ha salido su imagen, se han hecho muchísimas especulaciones, no sabemos quién hay detrás, se supone que es una mujer, aunque ya sabemos que estas cosas nos dan a veces alguna que otra sorpresita. ¿Verdad, Santi? Pero bueno, el caso es que entre todas las redes sociales, Facebook, Instagram, Twitter y demás, tiene como 4 millones de seguidores, tiene una línea de ropa en Woman's Secret, tiene una línea de joyería en Tous, y ha escrito una primera novela. La verdad es que el título también era así como un poco raro, ¿no? Era La cuenta atrás para el verano. Y en realidad es un libro que habla mucho de las experiencias, de sus propias experiencias, de la gente que ha conocido y de lo que han supuesto en su vida. Es una lectura muy interesante porque, pues eso, nos da una perspectiva pues más fresca de la vida y la verdad es que, bueno, tú ya sabes que pienso que tenemos que tener en cuenta estas nuevas visiones de estos nuevos autores, que a pesar de que a nosotros nos parezca raro que salgan de las redes sociales para sumergirse en el mundo de la literatura, pues bueno, son nuevas tendencias que están ocurriendo y que creo que debemos de contemplar, ¿no? Ella, por ejemplo, nos pregunta cuántas personas han formado parte de tu vida y si sabrías decir cuántas han sido capaces de cambiarla. Y pienso que esto es algo que nos pasa a todos. Y al leer este libro, también te hace pensar a ti sobre toda esta trayectoria en tu vida que a veces, pues bueno, nos dejamos como llevar, ¿no? Por las cosas que ocurren y tal, y no le prestamos la suficiente atención a lo mejor, pues el hecho de que, yo qué sé, pues Santi, nos hemos conocido aquí, estamos hablando de libros y esto también nos ha cambiado un poco a lo mejor la perspectiva de leer y de ver el mundo de la literatura, ¿no? Es decir, pienso que es muy interesante, yo te la recomiendo. Pues sí, apuntada, es una lectura muy fácil, ¿eh? Y es entretenida y bueno, está ahí, pienso que... Me parece que me gustará. Sí, es que al final lo de las redes es verdad, es un perjuicio. Sí, muchísima gente empieza por ahí, por los blogs, por las redes sociales, eso es cierto. Y lo tenéis en la biblioteca digital, ¿eh? Además está en la biblioteca digital. Está en la biblioteca digital, igual que el libro negro de las horas. La verdad es que, menos el último que os recomendaré, que este sí que no está todavía, yo os explicaré por qué. Los demás están todos en la biblioteca. Los que yo voy a recomendar no, pero espero que en breve estén y además también se pueden regalar o se pueden comprar en ebook, ya lo sabéis, que hay muchas maneras de leer un libro. Pues sí. Què més? Com que és en català, ho faré en català. En aquest cas, m'agradaria parlar del Premi Sant Jordi d'aquest any. Uh-huh. El Premi Sant Jordi és un premi que durant uns anys era el premi per antonomàcia en català, després ha perdut una miqueta de gas, hi ha premis que l'han superat en prestigi, o almenys en popularitat. És veritat que és un premi una mica irregular, com un meló. Tu agafes un Sant Jordi, pot sortir-te bo, pot sortir-te dolent. Però aquest any pinta bé. El llibre es diu Morir-ne 17, un títol una mica raro. Ui, l'he sentit molt, aquest llibre. Diuen que està molt bé, sí. Jo li he fet una ulladeta al que és seria la mostra de l'e-book i pinta molt bé. L'autor és Sergi Belbel, que és un dels... En fi, és una persona que porta molts anys en el món de la literatura, sobretot en el teatre. És un senyor que ha fet teatre, sí. Deixeble de Josep Maria Benet i Jornet, molt més jove que ell, guionista de televisió, però fonamentalment dramaturg, amb algunes obres que també tenim a la Biblioteca Digital, com Després de la pluja, per exemple, que són obres molt, molt interessants. I ha tocat molts gèneres, molts pals. En aquest cas, és la primera novel·la que escriu, ha guanyat el premi.
ens explica la història d'Ernest Blanco, que és un noi del sud d'Espanya, d'Andalusia, em sembla que és, que ve a viure en un poble del Baix Llobregat. Allà ens explica la seva infantesa i es converteix en el més català dels catalans, assumint la seva llengua i la seva cultura com si fos pròpia, amb un punt fins i tot de fanatisme, no? I al mateix temps que explica aquestes històries, confessarà tranquil·lament que ha comès una sèrie d'assassinats. Suposo que ha dit 17, que aquest és el títol. Llavors, entre l'humor i la intriga, es desenvolupa aquesta novel·la que es veu que fa riure molt, molt, però al mateix temps doncs, ens enfronta amb les nostres contradiccions. Pinta molt bé i aquest autor... Home, almenys segur que una trama interessant la té perquè és un tio que ha treballat tota la vida amb guions i amb teatre i ho ha fet sempre molt bé. O sigui que jo crec que pot valdre la pena. Doncs sí, a mi m'està cridant molt l'atenció. La veritat és que no tenia clar què volia llegir en català i me l'apunto aquest perquè pinta molt i molt bé. Bueno, ara jo crec que t'interpel·laré una miqueta perquè el següent que jo us volia proposar és Roma soy yo, de Santiago Posteguillo. Fantàstic, fantàstic. Fantàstic, fantàstic, ai, perquè... Sentir la paraula que... Posteguillo i em poso dret ja. Ei. És que... Me faré per agafar-lo, perquè pesen. Si el compres en paper són uns llibres voluminosos. La veritat és que sí. Bé, és el primer d'una nova saga, una nova saga centrada en Julio César i, bueno, jo ja sabia que este t'iba a gustar. Y a mí lo que más me atrae de esta historia es que parece ser que está centrada en estos años menos conocidos de Julio César, que, bueno, pero que ya apuntaba maneras, ¿no? Parece ser que él era bastante jovencillo ahí. Yo creo que tú estás haciendo ahí un poquito de investigación con el ebook. Estoy a la mitad, prácticamente. Estás a la mitad. El libro, sí. Salió hace una semana y poco, hice la precompra porque estaba ya ávido de lectura, de Posteguillo, para ser más exactos, y no me está defraudando. Y es verdad, está tocando la edad más joven de Julio César y lo hace desde antes de su nacimiento hasta los 23, 24 años en saltos temporales. Es decir, que hay un presente que va avanzando, pero constantemente vamos en flashback hacia atrás para ver cómo ha llegado hasta ahí, qué es lo que ha pasado. Y es a ritmo de película de acción, porque es lo que tiene Posteguillo, que son escenas cortas, además varias perspectivas al mismo tiempo, las batallas son... Hay mucha batalla aquí, de momento en esta primera novela, y a mí la verdad es que me tiene muy enganchado. Quizá no es tan intenso como sería Circo Máximo, por ejemplo, pero sí que es una novela que no se puede soltar, por lo rápida que es, por lo bien documentada que está y por los personajes que tienen una profundidad también bastante potente. Hombre, la verdad es que si eres amante de la antigua Roma, leer a Posteguillo es bueno, una maravilla. Aparte es que yo no lo he leído todo, pero es que tiene una capacidad para recrear la acción describiéndolo todo, que es una pasada. Y además en esta parece ser que también, bueno, ya me lo dirás tú si has llegado o no, o si no ya lo hablaremos en otro momento, también en esta obra le da como mucha importancia a las mujeres que rodearon a Julio César, a su madre y a su mujer. Sí, sí, totalmente. ¿Verdad? Totalmente, sí, sí. Entonces, bueno, nada, en definitiva, que si... Todos los que seamos amantes de la novela histórica, pues bueno, esta es una elección más que fantástica. Seguro que sí. Venga. Yo lo estoy disfrutando muchísimo, ¿eh? Es decir que, y también seguro que la tendremos en breve en la biblioteca digital. Sí, yo estuve indagando y parece ser que está en proceso de producción o por lo menos hay alguna petición ya sobre la mesa. Tardará porque es largo, y es un libro muy largo y muy... Pero sí, yo seguro que llegará, seguro. Bueno, ¿y qué más? ¿Alguna cosita más en catalán? Sí, mira, m'agradaria parlar d'un altre premi. Aquest sí, el més popular, el més prestigiós, el Planeta Català, en definitiva, que és el Premi Ramon Llull. Aquest any l'ha guanyat un personatge mediàtic, que més enllà del mediàtic és una magnífica escriptora, que és Empar Moliner. Uh-huh. Empar Moliner ha escrit la seva segona novel·la, que es diu Benvolguda. Fa més de 20 anys va escriure un primer llibre que va guanyar el Premi Pla, justament, que es deia Feli Estaticient. És un llibre divertit, una mica irregular, i ella mateixa ho deia, que no se'n sent especialment orgullosa, que en aquest moment era una novel·la de joventut, té escenes memorables, la tenim en braille aquí a Teleo, em sembla que està a la biblioteca digital, però és un llibre més irregular. S'ha destacat literàriament pels seus llibres de contes, no? Un potser dels més coneguts és T'estimo si he begut, que justament ara l'han fet en teatre també, i que també tenim gravat a la biblioteca digital. Té un altre molt interessant que es diu Tot això ho faig perquè tinc molta por o Desitja guardar els canvis. Són llibres que són relats d'humor, en part,
però també té un punt de crítica social molt potent i a vegades molt trist. És el que sorprèn de l'Empar Moliner. Aquí, quan la veus com a periodista mediàtica, és molt divertida, sí que fa crítiques, sí que no sé què, però els relats que fa tenen molt d'humor, a vegades molt esbojarrats, però hi ha un fons d'amargor, de tristesa, té un punt àcid, i Benvolguda no és una excepció. Benvolguda, ja ho va dir ella, no, que no esperin una novel·la amable, que no ho és, parla de les dones que arriben a la cinquantena, i ella comentava que normalment aquestes novel·les són sempre molt allò happy flowers, no? Bueno, hem arribat als 50, doncs alegria, que no... Ella crec que desgrana aquesta cinquantena des d'un punt de vista més caòtic, més, quasi més negatiu, més dur. Hi ha humor, evidentment, però no és una novel·la per riure, sinó que és una novel·la per fer pensar. Hi ha una trama que comença una mica per una obsessió. Ella està convençuda que el seu marit, que és més jove que ella, s'enamorarà d'una amiga, està enamorant d'ell, i ho sap segur, que s'enamorarà i punto, ja està, eh? I aquesta obsessió la porta a fer coses estranyes, però a partir d'aquí, doncs, amb una prosa molt densa, amb parèntesis, amb fragments bastant potents, fa reflexions molt interessants que a vegades t'obliga a parar-te i dir, ai, què ha dit? Ostres, que fort això que diu, i t'obliga a pensar i a enfrontar-te amb tu mateix. És un llibre que té molt poc a veure amb la Moliner que surt per la tele, que fa riure i que fa broma, sinó que és un llibre bastant potent, bastant dens, i dels que et remouen una mica, no? Doncs això a mi em sembla molt bé, perquè a vegades és com que trivialitzem aquestes dècades així, que quan ja ens acostem, parlo, i perquè jo també estic allí, a la cinquantena, que a vegades intentem veure-ho tot tant, però la vida real és la que és, i a vegades també plasmar-la i tenir-la al davant és important, no? I no té res a veure a vegades la imatge que puguis donar de, en el cas de l'Empar Moliner, no? De, pues això, de més divertida, de més, bueno, més mediàtica, a fer aquest punt de reflexió sobre un tema tan important, sobretot per les dones, eh? Vull dir, jo no dic que els homes a la cinquantena, no, d'allò, però realment aquesta reflexió jo suposo que... Bueno, jo ho llegiré, aquest. També m'ha agradat molt la recomanació. Sí, el que he llegit m'ha agradat, ja dic, però és una altra història, és un llibre més seriós, somrius, però és potent i és durillo, eh? Ah, no, hem de llegir de tot. Sí, i tant. I mira, en aquestes recomanacions ha hagut una miqueta de tot, és bastant variat això, sí, aquesta sí. vegada. Aquí hi ha per tots els gustos, aquesta vegada. Hi ha per tots els gustos. Vinga, va, doncs bueno. Jo, per acabar... Ah, molt bé, tens una altra. Aquesta, em guanyes. Et guanyo, però serà una cosa molt ràpida, perquè és una cosa molt, molt, molt recent. No sé si saps que hi ha el Premi Adasa de Narrativa Històrica. Sí. Aquest premi es va concedir ara a finals d'aquest mes de març, per tant és super recent. Se li va concedir amb un senyor que es diu Abraham Juárez, amb un títol que es diu La faraona oculta. Això ens porta a un dels meus deliris, que és l'Antic Egipte, que a mi m'encanta. I em va agradar molt aquest premi, perquè justament aquest any, no sé si saps també, que es farà 100 anys del descobriment de la tomba de Tutankamon. No ho sabia, no? Doncs sí, aquest any Egipte està de celebració per diversos motius, i un d'ells és aquest. I justament la faraona oculta es fixa amb la figura de Nefertiti, i també fa una miqueta de repàs d'aquesta vida de Tutankamon, amb totes aquestes incongruències referent al seu regnat i la seva mort, la tomba on el van trobar. Està super ben narrat, és una ficció històrica, això ha de quedar clar, però l'home s'ha documentat moltíssim i ha fet una simbiosi entre personatges reals i personatges ficticis que és una meravella. Ostres, doncs, aquest sí que a primera fila, perquè jo m'agrada molt la novel·la històrica i Egipte també m'interessa molt. És a dir que... Aquest està, la veritat és que pinta superbé. A part, aquest senyor tota la vida ha estat amant d'Egipte, ha estudiat pel seu compte, de forma autodidacta, i quan es va jubilar va decidir escriure una novel·la amb els seus coneixements. Ara té 66 anys, és la seva primera novel·la i ha guanyat aquest premi. Molt bé. O sigui que,
Inconvenient, de moment, que no està a la biblioteca digital. Ja arribarà, ja, ja arribarà. I si no, la demanem, no hi ha problema. I si no, doncs això, la demanarem per poder disfrutar-la. Vale. Molt bé, doncs mira, m'han agradat molt totes, però aquesta jo crec que serà la primera que t'agafaré, la primera que compraré ja mateix. I aquesta és la que ara, quan surti, vaig a comprar-la. Doncs pues mira, ens trobarem a la llibreria. Sí, doncs res, què fem? Anem cap al carrer? Doncs anem cap al carrer, no? Doncs no sé si plou o no plou, però bueno, per si de cas portem paraigües. Però per si de cas sortirem i res, anem a comprar uns quants llibres, Santi, i unes quantes roses. Ah, exactament, no? Sobretot, que no faltin, sí senyora. Clar que sí. Doncs res, feliç Sant Jordi a tothom, i llegiu molt, compreu molts llibres i gaudiu moltíssim de la Diada. Exacte, feliç Sant Jordi, nois.